He tardat 7 mesos per trobar una altra casa i no ha sigut gràcies a immobiliàries, sinó gràcies a coneguts que teníem en comú, que m'han anat facilitat l'adreça d'una casa. Nosaltres al Felip li vam llogar la casa perquè a través d'una amiga que tenim en comú que viu fora, però ens vam enterar que buscava casa, va venir, li va agradar i vam fer tracte de seguida, no ens va costar gaire. Hi ha les cases velles on els padrins van marxant, evidentment, i els hereus no es queden al poble. És molt trist passar per un carrer i veure com a 7 o 8 cases buides, s'ha de perdre potser una mica aquesta por. Si tens una casa buida, Lloga-la i dona vida al poble.